Aquest any el Màster en Gestoria Administrativa de la Universitat de Barcelona celebra el seu 10è aniversari. Durant aquests 10 anys s'han format més de 160 alumnes, vinguts d'arreu de Catalunya i Espanya, com a futurs gestors i gestores. El màster va néixer el 2013 amb la signatura de l'acord de col·laboració entre la Universitat de Barcelona i el Consell de Col·legis de Gestors Administratius de Catalunya. El màster ofereix una formació integral i pràctica i prepara els alumnes per ser futurs professionals capaços d'adaptar-se a un entorn de grans canvis socials i tecnològics. L'objectiu del màster és donar a l'estudiantat una formació altament qualificada, dotar-li de competències i habilitats per tal que puguin gestionar eficientment els processos administratius. El màster en gestoria administrativa és la via més important que tenim d'entrada a la professió. Per tant, ha de ser un màster de qualitat, un màster de prestigi, i això la Universitat de Barcelona ens dona sobradament. El fet que el màster sigui impartit per la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona implica un conjunt de factors. Un, que seria el prestigi acadèmic, la qualitat docent, tercer, les oportunitats i quart, diguem-ne, els recursos que ofereix. El màster de gestoria administrativa és un màster oficial que es realitza en un any, sempre que es vulgui, també es pot fer a temps parcial. És un màster de 60 crèdits, 48 dels quals corresponen a assignatures obligatòries, 6 a optatives i 6 al TFM. Un cop acabat el màster a la Universitat de Barcelona, ens permet treballar amb una gestoria administrativa, ja sigui per compte pròpia o per compte aliena. Hi ha una formació suficient també com per poder treballar a l'empresa privada. El màster també dona accés al doctorat. Del màster destacaria, d'entrada, el professorat. El professorat està composat per professors permanents de la Universitat de Barcelona, acadèmics de reconegut prestigi, juntament amb el professorat que proporciona el Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya i també personal que s'integra a dins les diferents administracions públiques de Catalunya. Un segon aspecte seria la metodologia que s'utilitza en aquest màster, que és bàsicament la resolució de casos, que pensem que és la que millor prepara els estudiants per l'exercici de la professió. La meva activitat professional, a més de ser professor de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, soc assessor fiscal i economista. Desenvolupo la meva feina com a assessor fiscal des de fa aproximadament uns 30 anys. És molt important dins del màster de gestoria administrativa que els professors siguin persones que estiguin en actiu perquè poden aportar sobretot molta experiència als alumnes. Vaig decidir cursar el màster de la Universitat de Barcelona, el vaig considerar molt interessant. Vinc de fer relacions laborals, menció jurídic laboral, y per tenir un salt qualitatiu en l'àmbit profesional. Acababa de finalizar el grado y me faltaba, por un lado, experiencia laboral en el sector y, por otro lado, desarrollar habilidades más específicas en el mundo del derecho, de la economía o de la empresa. Ha sido una experiencia muy enriquecedora en todos los sentidos. Al final es un máster que combina muchas asignaturas y se tocan muchos ámbitos como el financiero, el contable, el jurídico. Del máster en gestoría administrativa destacaría el profesorado, sobre todo por brindar una formación con profesionales ejercientes que trasladan al aula problemáticas, casos prácticos reales a los que se enfrenta un gestor administrativo en el ejercicio de la profesión. Una de las cosas que más valoro de este máster es al final la etapa de investigación o las prácticas, porque al final me han permitido aplicar toda aquella teoría y conocimientos aprendidos durante el curso en la vida real y conocer los procedimientos, actuaciones que llevan a cabo los gestores y el ambiente laboral. En el 2016 finalicé el máster, me colegié y desde entonces estoy trabajando como gestor administrativo colegiado ejerciente. Des de fa anys estic treballant en una gestoria i gràcies al màster podré exercir com a gestor administratiu. Recomendaría cursar este máster a todas aquellas personas que quieran focalizar su trayectoria profesional en el ámbito de la gestoría administrativa por los conocimientos que se adquieren, el prestigio que supone estudiar aquí en la Universidad de Barcelona. Considero que es una formación muy útil y necesaria para un correcto ejercicio de nuestra profesión.